I ara busco formatge, doncs, perquè la sopa... Ah, li poses formatge? Formatge llimona. Llimona, eh? Unes gotetes de llimona i una mica de formatge. Per cuinar els plats d'aquestes festes, cadascú té el seu secret, però els ingredients ideals pels àpats nadalencs els trobem al mercat. Per això aquests dies els passadissos del Mercat Municipal de Cardedeu estan més transitats. Uns compren o encarreguen el menjar i d'altres ho deixaran per l'últim moment. Tot i ser Nadal i es consumeixi més, les vendes no són les mateixes que anys enrere. Les famílies encara senten el pes de la crisi a la seva butxaca i fan equilibris per poder oferir uns bons dinars i sopars als seus convidats. Hem intentat que siguin les coses una mica bones i no tan cares, no tan costoses. Sí, bueno, repartim entre tots els gastos. Menjar-nos-ho ens ho mengem tots, però qui va comprar el pernil, les gambes o el pollastre al mercat? Aquí al mercat tenim una mitjana una mica alta. Voldríem que la gent jove s'animés i vingués, i sobretot dones. Tot i que això està canviant, eh? Sí, això està canviant. Que es veu nois joves... Si el que és la franja d'edat més jove venen més nois que noies. Nosaltres, però, només hem vist persones grans. O potser no tant.